jo com a director mai diria no facis aquest personatge que l'has fet sempre. I vam parlar, El tema d'Usopp Jerry es va parlar. Al principi, quan la tenia que portar jo, vulguis o no, els companys, companyes em parlaven, em preguntaven si faria One Piece, si no faria, i jo parlava amb la tripulació i els hi comentava. I clar, hi havia uns actors que tenien dubtes de realment si podien aguantar, perquè, ostres, l'Usopp, per exemple, és un personatge que crida molt i el Bonet era el primer que deia, no sé si podria fer-lo. I llavors, clar, em plantejava el fet de que, de sobte, algú d'ells, com per exemple el Bonet, digués, Marc, no em veig amb cor de seguir fent l'Usopp, l'has de substituir. Qui podria fer l'Usopp? Tenia que ser algú que no hagués fet res de One Piece, jove, i bé, el Jerry tenia tots els números, no ens enganyem. Era per la veu i tot, era un personatge que es pogut fer perfectament. Jubilem el Miquel i entra el Núñez ara. No, pobre. No, Miquel està salvant. No. Però quan tu dirigeixes qualsevol producte, has de sempre pensar més enllà per si passen alguns problemes. Evidentment, la decisió de no fer un personatge és una decisió de l'actor i de l'actriu. És a dir, jo com a director mai diria no facis aquest personatge que l'has fet sempre. No, ha de ser l'actor mateix que digui mira, és que per una qüestió física no em veig en cor de fer el personatge. És a dir, ja no em veig de cridar tant i, per tant, prefereixo que ho faci un altre, no?